Mixo fem snacks vegetals d'alta qualitat. Els nostres valors són proximitat, treballem amb agricultors locals, això és molt important per la qualitat, la matèria prima ha de ser molt fresca per assumir aquests nivells de qualitat. Innovació, les nostres verdures són especials, intentem de treballar amb colors divertits, com el boniato violeta, una remolatxa amb ratlles de color blanc o carxofa. Qualitat, nosaltres seguim els estàndards de qualitat més exigents a nivell mundial. I saludable. La nostra marca és una marca honesta, no treballem ni amb colorants, ni conservants, ni additius. Mixo és simple i natural. El projecte va començar fa 5 anys, quan un grup d'amics de Girona van veure que hi havia una tendència cada vegada més a un consum d'aliments saludables i de qualitat. I també vam veure alhora que la categoria de snacks era una categoria amb poca innovació, molt d'impuls, amb uns preus baixos, qualitat baixa i molt poc saludables. Vam detectar que hi havia una oportunitat de millora i de portar innovació en aquesta categoria. El nostre target és un consumidor que busca una alternativa de més qualitat i més saludable. Nosaltres ho fem amb una estratègia de packaging, de disseny molt potent que transmeti els valors de la nostra marca, amb un preu premium però assequible pel consumidor. Intentem d'arribar a aquest consumidor a través d'un canal de supermercat i botiga de gamma mitja alta i per aconseguir aquest client, la nostra estratègia està fonamentada en anar a fires de nivell internacional. 5 anys després del començament del projecte, Mixo és la marca de referència de snacks vegetals a casa nostra. Aquest any hem crescut un 80% respecte al 2020 i això ha sigut gràcies a les exportacions, que hem multiplicat per 5 les exportacions del 2020 al 2021. Avui, les exportacions representen un 30% de la nostra facturació. Estem en mercats molt exigents, potser els més exigents a nivell mundial, de qualitat, com Japó i Suïssa. I són aquests clients que ens ajuden cada dia a millorar la nostra qualitat.